Aquí tenim una carpa. La mosca. Pescar de mosca, un riu Oliana. Gegant, És un vídeo resposta de les truites arc iris. Després de treure una truita arc iris de 2,5, hem tret això. Després de mitja hora de lluita. Impressionant. Que tornarem a la vida. Està tensadíssima. És molt gorda. Tinc el braç fet merda.